nosaltres som la Lucía i la Sheila. Avui parlarem sobre la por a parlar en públic. Alguna vegada heu fet una exposició a classe i us ha fet molta por o vergonya? A mi sí, i segurament a molta gent també, oi? Sí, a mi igual. Ei, Sheila, i com podem vèncer aquesta por? Bé, no es pot vèncer la por del tot, però avui us donarem 2 consells perquè això no passi. El primer pas i el més important és concentrar-se. Exactament, és molt recomanable centrar-se en el nostre treball o el que anem a dir i no tant en el públic. Sí, s'ha de mantenir el contacte visual, però si penses més en el cas de dir i menys en el públic, no et posaràs tan nerviós. Sabem que fer una exposició a classe no és l'únic cas en el que has de parlar en públic. També pots, per exemple, parlar amb la teva família, parlar a una reunió, etc. I això també pot donar-te vergonya o por, que és molt normal. Així és, els casos més típics són dir als teus pares que has tret una mala nota, demanar de sortir amb els teus amics o dir-los alguna cosa important. I a tots ens ha passat, oi? Tot i així, has de recordar el que t'has preparat. I pensar que t'escoltaran, no et preocupis. Tot i així, posarem d'exemple alguna cosa que ens ha passat a nosaltres. Jo he tingut vergonya, i de fet encara la tinc. Però quan surto, per exemple, a la pissarra a exposar, com jo m'ho he estudiat i preparat, a mesura que l'exposició avança em surt cada vegada amb més fluïdesa i se me'n va la vergonya. En resum, tots tenim vergonya o por, però hi ha trucs per perdre-la, sobretot concentrar-se i estudiar. Tot i que, si encara no és suficient, pots provar a imaginar-te que el públic no existeix o alguna cosa per l'estil. I això ha sigut tot per avui. Podeu deixar-nos les vostres experiències o els vostres trucs per perdre la por o la vergonya. Vinga, fins aviat!